Nosaltres, en primer lloc, el que jo vull és donar l'enhorabona i les forces a totes aquestes famílies, l'enhorabona a l'Associació de Nins a Ningú Niño Sin Teràpia, a la senyora Beyer, Remedios López, a totes les mares d'aquests 500 famílies que estan angoixades, perquè la veritat és que estan angoixades i se veu a l'entrevista, i que lluiten perquè els seus fills tinguin allò mínim que se mereixen, que és una educació amb totes les garanties i amb tot el suport de que puguin estar preparats perquè el dia de demà se puguin valer, perquè són nins que necessiten aquest suport per poder-se valer. Nosaltres fa ja mesos que venim reivindicant a la Conselleria d'Educació, a la senyora Armengol, en el senyor Marc com a conseller, que si tenen recursos més que mai, que tenen 1.000 milions d'euros de pressupost d'educació anual, cosa que no s'havia tingut mai, que destinin aquells recursos en allò que importa. No és de rebut que des de principi de curs, perquè s'hagin de reorganitzar, com diuen ara els socialistes, ara no diuen retear, ara diuen reorganitzar el curs per fer grups més petits, perquè per mort de la crisi sanitària necessiten aules petites de màxim 20 nins, que són 20-22 nins, empleïn els bombers i els mestres que se dedicaven a donar suport a aquestes famílies per cobrir les noves tutories dels nous grups. I el no és de rebut tampoc és que aquestes famílies se li diguin el mes de setembre o el mes d'octubre, que serà una cosa provisional i que aviat recuperaran tot aquell suport i que a dia d'avui continuen igual, o com han sentit ara, que de cara a l'any que ve no tinguin més possibilitats que continuar igual. Dir-li que no són números, que darrere les xifres hi ha persones, que no se pot dir que s'ha incrementat 10-20 persones de suport quan hi ha 500 famílies que se troben en situació, moltes escoles que se troben sense aquests recursos que són imprescindibles.